Soc Joaquina Barba i vaig a parlar-vos de la meva darrera novel·la publicada en la col·lecció Claus per entendre el món, Diagnòstic anorèxia. És una obra en la que, utilitzant l'estructura d'un diari, parla de la malaltia tan greu que malauradament es dona entre les adolescents amb molta freqüència, que és l'anorèxia. El llibre tracta d'evidenciar quins són els indicis que porten a l'anorèxia, mostrant en el dia a dia de l'Ara, la protagonista, quins trastorns presenten l'alimentació que la conduiran inevitablement a patir aquesta greu malaltia. En Diagnòstic anorèxia no sols es parla de la gravetat d'aquesta malaltia, sinó que també es donen indicis per a detectar-la i possibilitats i opcions per a la seva recuperació. És un llibre que tracta un tema molt actual, tot i que és un tema molt conflictiu, però jo anime a la lectura als joves, als docents, als pares i les mares, perquè crec que és un llibre que pot servir per a orientar i per a clarificar molt sobre aquesta